Ja hem començat a treballar amb el Ramon Pujol i amb la Meritxell Calvo amb la peça. Comença a sonar la partitura i estic contentíssim de poder orquestrar, no, aquestes dues veus que un cop tinguem muntada la partitura, que és complicada perquè és una peça on hi ha molta violència, on hi ha molta violència física que s'ha de gestionar, diguem, però també violència verbal i violència soterrada i al mateix temps carregada d'humor, que és a dir, en aquests contrastos també juga la peça. Llavors tenim tot un repte amb el qual tant la Meritxell com el Ramon estan surfejant molt bé. Que en el fons la idea de muntatge és veritablement veure com estan com aquests dos personatges que han de passar 15 dies atrapats en un búnquer, nosaltres també els atrapem en un espai delimitat en el que els obligarem a conviure, llançant-nos a aquest text, vivint aquest text.